Els presentem 300 fets de llengua, una cronologia de la història del català. És una web interactiva en la qual podem avançar o retrocedir en el temps i obrir o tancar l'escala per tal d'anar trobant 300 d'esdeveniments lingüístics, històrics, polítics i socials lligats a la llengua. El més antic ens porta fins al segle III abans de Crist, la moneda on es llegeix Sicarra, considerat l'origen de Sagarra. Cada fitxa connecta amb el seu article corresponent a la Viquipèdia. El viatge continua al llarg de més de 2.000 anys i acaba el 2013 amb la fitxa dedicada a la desaparició de Canal 9. Recentment s'ha organitzat una Viquimarató per omplir de contingut totes les referències de la cronologia, però encara hi ha alguns buits. S'animen a trobar-los i a col·laborar per omplir-los? I parlem ara d'una nova web adreçada a tots aquells que cuiden una persona amb dependència. Cuidadorescrónicos.com explica, per exemple, com cuidar pacients de malalties com l'Alzheimer, la depressió o l'esquizofrènia i gent gran o amb malalties terminals. També inclou una secció dedicada al mateix cuidador, amb consells per enfortir-se físicament i emocionalment. Un altre apartat resumeix molt bé tots els recursos i ajuts a què poden accedir un dependent i el seu cuidador. La web està oberta a la participació de tothom, donant-se d'alta gratuïtament. Es té accés a un espai de trobada on es pot demanar consell o compartir la pròpia experiència. Es tracta d'una iniciativa pionera coordinada per la Universitat Rovira i Virgili. Totes les adreces al blog de l'espai internet, al portal 324.